Quines ganes, eh? Sí. Sí que triguen, no? Anem amb temps, eh? Anem bé, no? Vale, vale. Ai, deixa'm l'iPad. No. Ui, què t'ha passat, ara? Has fet una cosa molt rara. No passa res. Sí que passa alguna cosa. No passa res. Sí que passa. Gerard. Què passa? Res, que surt l'Oriol. Quin Oriol? El teu. Ai, que no és meu, que pesat. I què passa? Res, li fan una entrevista al País. Que bé, mira. Acaba de publicar una novel·la i el posen com si fos l'autorrevelació de l'any. Està molt bé. Mare, Sí, no molt sabia bé. que escrivia tan bé aquest home. Tu ja ho sabies, això? El què? Que havia escrit una novel·la? Sí. Clar que ho sabia. Vas parlant amb ell? Algun missatge, de tant en tant. Tu l'has llegit? No. No. Què vol dir? No. Ai, no siguis pesat, va, que No, no l'he però és llegit. què vol dir? O sí o no? Que Què vol dir? no. No sé. Bueno, perquè he fet aquesta cantarella, però que no l'he Dubtes llegit. una mica, és com no si- dubto, no l'he llegit. No l'has llegit? No l'he llegida. Però saps de què va? Hòstia, per què triga tant el taxi? Berta, m'és igual el taxi. Respon, sisplau. Què passa? No, que no deies això, tu, ara. No, oi que no? No deies això. Perdona, em sembla que m'he deies... perdut, m'he perdut. Ah, sí que saps de què va. És que no sé per on anàvem. Sí que saps de què va, havia de dir. Crec que sí. Val. És que m'estaves mirant i m'has posat una mica nerviós. Sí, home, va. Però què, com ho has vist, tu? Bé. Jo m'he vist una mica massa seriós en algun moment. No, tu t'ho veig bé. Sí? Vale. Tu estaves bastant bé. Bueno. Fem una cervesa? Sí. Així mentre esperem. Sí, en tinc. Sí que triguen per això, no? I tu a mi com m'has vist? A tu, bueno, justet. Que és broma. T'he vist molt bé, tu. No, jo en sèrio, si he de dir alguna cosa, potser m'ha faltat una miqueta de complicitat entre els dos. Ah, sí? Sí, perquè ells són com dos que fa anys que surten junts, han de tenir connexió, però ja des de la tranquil·litat. Però s'ha de veure la connexió. Ja, però follen o no? Perquè és important, eh? Home, follen Sí o no? 2 o 3 cops per setmana. Sí, però- home, estàs flipant. I escolta, tu creus que la farem o què? Bueno, dependrà de la pasta. Tampoc no és molt cara, la pel·lícula. Ja. Que agafes una càmera, tires milles i ja... Doncs no la veu ningú, però fas una pel·lícula. A mi m'encantaria fer-la, la veritat, eh? Home, t'imagines a Islàndia? Allà amb la furgoneta, perdut per... Va ser l'hòstia. Sí, sí. Tu hi has estat, a Islàndia? No? Ah, no, és veritat, ja t'ho vaig preguntar. Sí, no, diverses perdona, sí, jo tampoc. No, tu tampoc, ja Sí, ho també sé, t'ho ho vaig sé. dir que no, ja havia estat, és veritat. Sí, sí. Va, per l'últim viatge. Salut. Salut. Tu saps, no, Sara, que ens haurem de liar una mica? Sí, Biel, m'ho has dit unes 20 vegades, sí. Però sexo duro, eh? Què va, exagerat? Què dius? A mi se'm donen fatal les escenes així com de llit i em faig fatal. No, de veritat, ho passo molt malament. Tu n'has fet d'aquestes guarres? Bueno, alguna. Però sobretot morrejos i així. Guarro, tampoc. I no et passa que després t'acabes liant? Quantes vegades t'has liat amb el teu company? Doncs no et pensis que amb gaires, eh? Bueno, no, sí, espera. Hòstia, amb tots. És broma. Has fet cara de por, eh? És que és difícil a vegades, poder separar. És com que costa diferenciar, no? Costa, sí. Bueno, ens acabarem enamorant, Sara. Sí, segur que sí. Va, anem a fumar o què? Tira, Home, va. doncs perdona, però que tampoc t'estranyi. Vull dir, estarem allà 3 setmanes de rodatge.
A Islàndia, una història en plan romàntic, carretera, furgoneta, paisatges, geysers, aurora boreal. No sé, podria passar, no? Val, gràcies per avisar. Podem continuar, sisplau? No, és que arribaran aquests i molaria ensenyar-los Sí. com a mínim la primera seqüència, no? Anem a dalt? No, a dalt no, agafem-ho des d'on érem, no? Sembla bé? On estàvem? Crec que tu m'acabaves de dir si sé de què va la novel·la. Això. Vale. Vale? Saps de què va o no? Hòstia, però per què triga tant el taxi? Berta, m'és igual el taxi, no arribarem tard a l'aeroport. Saps de què va o no? Ai, que sí, pesat. Pots mirar si t'han escrit? Qui? Els dels taxis. No, encara no han dit res. Va, tens curiositat per llegir-les, sí o no? Que no, ja t'ho he dit, no. És que no m'ho crec, és impossible. Què et passa, Gerard? No, res, però és que no pot ser. O sigui, és la vostra història. Jo me la voldria llegir. Doncs llegeix-te-la. Si fos tu, la voldria llegir. Digue'm una cosa, penses estar així tot el viatge? No estic de cap manera. Com que no, amb aquesta cara de ratolí enfadat? Per què dius? Home, i tant, mira't. Va, que serà molt xulo el viatge. Ja ho sé. Em fas un petó? No. Com que no? Que no posa això en el text, és... Ah, no? No. Ah, vale, perdó. Vaig obrir, eh? Aquesta pel·lícula l'hem de fer.